Cuando quieras puedes hablar. Fácil, a la puta mierda. Es que hombrecito. Fixeu-vos que ja us veiem fer la curva i apareix la bicicleta que marca el cap de cursa. 5 quilòmetres, carril dreta, 10 quilòmetres, carril esquerra. Veiem el guanyador, de la cursa de 5. El Roger, felicitats. Vinga, el Xavier, el Juanma i el Joan Pablo són els primers classificats. I el Juan Pedro Mora, quart, en aquest parcial de 5 quilòmetres, tots Seria bo. aproximadament en poc més de 16 minuts. I el Lucas, cinquè parcial Ramón, en aquesta primera meitat de cursa. la valla aquella, métemela un poquito más para adentro, para que la gente se ponga, no al revés, para aquí, para dentro de la cursa, para que se metan más al centro la gente. Si no se vienen allá a la esquina, no sé lo que tienen, se meten al lado. Sí, así, abierta. Un poquito más. Es que si no se meten muy ahí. Gracias. 16-13 el Roger. Un poco más. Ha estat No, solo la el última. guanyador de la cursa de 5 quilòmetres. Per tant, enhorabona, quan passa el Manel. Es que si no se me meten para allá todos. I aquí tenim el segon classificat de la cursa de 5. Pues de 10. Es de 10, es vermell, es de 10. ¿No? No sé. El Carlos, el Bruno i el Pedro, completant el coll de la distància de 5 quilòmetres. Que son... Yo sé... Lo hago a todos. No, se està apuntat a 10. Doncs de moment els classificats de la cursa de 5 quilòmetres, el Pedro que acaba d'arribar i anem al segon lloc perquè l'anterior arribat estava apuntat a la cursa de 10. No contar. Jaime! Bravo! Envia com el dorsal, Joan Pablo també per l'Enric completant aquest primer parcial de 5 quilòmetres. Aquesta primera volta ja la té completa. I arriba el tercer classificat, Roberto. 18-25, que copiaba el hilo para ocupar el podio. Representando a Ecuador. Quart classificat, Òscar. I tenim la primera noia que arribarà. Molt ben classificada, la cinquena general. Bravo! Bravo, Nerea. Primera dona, primera mujer. En un muy meritorio quinto puesto absoluto. Aconseguim baixar dels 19 minuts. El Peter. Aníbal, Arenas Espanyol. Daniel. Raúl. I la segona noia, Asa. És la curta allà. 19 minuts, 20 segons. Totes dues noies amb el negre afegit que quedaran entre els primers absoluts. Les dues noies han estat top 10. Actuacions molt destacades per la primera i la segona noia de la distància de 5 quilòmetres. I la tercera classificada, Anna Bravo, baixant els 20 minuts. Déu-n'hi-do les noies de la cursa de 5 quilòmetres, les 3 primeres classificades, aconseguint top 10. I veiem com ve la primera noia de 10 quilòmetres, la Mireia. Tot just una mica davant de la llibre de 40 minuts. La Inés, segona noia de la cursa de 10 quilòmetres de moment. El primer pas per meta. La primera noia es Mireia Suñé. Sí, la primera de 10, sí.
Està el seu Maria parat. Sunyer, la primera noia de la distància de 10 quilòmetres al moment, però molt No l'he vist. seguida, molt a prop de la segona. Molt bé. Anava per baixar dels 40 minuts, perquè anava amb la llebre de 40 una mica cap davant. Ella... Feia bé de lluny, al final la llebre de 42. I una de les primeres noies, la Melina, passant amb 21 minuts d'escaig. La llebre de 42. I la tercera noia, Laura, completant el podi femení a la distància de 5 quilòmetres. Bravo, Isabela. Laura, ¡Coy! Ahora es español, bravo. Esto no se acaba nunca, Daniel, bravo. Iván. Carmen. Le has hecho la Yaran. Francisco, Yara. Javier. Rolando, Uriol, Raúl Carlas. Pau. Mata. Alex. Javi sobre la bota. Arriba. Una de las primeras de Blaster. I ella, completant aquests 5.000 metres. Veiem la llebre de 45. 22-23. La Nàdia. Mentrestant, la Greu observeix les classificacions fresques a la cursa de 5 quilòmetres. Primer campió, Roger Sánchez, 16 minuts 13 segons. I ara crec més d'un minut el segon, Pedro Muñoz. I el tercer, Carlos Roberto. Pel que fa a les noies, primera, Nerea Costal, 18:46. Segona, Casa Bajón, 19:16. Tercera, Ana Chico. Se han apuntado casi todos a 10, ¿no? Aquí esperando. Moment important de començar la corredors a la cursa de 10 quilòmetres. Són corredors que faran al voltant de 50 minuts si mantenen aquest ritme. Alhora que de forma simultània arriben corredors de 5 recollant que els premis a la cursa de 5 són dels 3 primers i les 3 primeres classificades. A la cursa de 10 hi haurà premis pels primers classificats de cada categoria. María José Fernández. Sandra. Juan Pablo. Patricia.
Molt bé, Núria. Juan Carlos, buen esmorzar. Ei, cuñado. Sonia, Toni, Germán, Niki, Et necessitaré. Vale. Joan, Acabi tot. Sí? Això és Santiago, Sí. De 20, de 10, de 5. Sí, bueno, Vale. quan arribaven, Vale. de 5, perquè tinc un que ell no el té i un que li diu que és una dona i jo dic un home. Steven, Ara mirarem. És una dona. Xavier, Rubén, Al final li direm a la federació que et pagui. Què? Bueno. No pagarem més. Vale, si 10 euros por cursa, al final suma, ¿eh? Ah, pues entonces proposar-ho. sí, amistat, amor, tot